retornant a les varietats tradicionals valencianes mitjançant la divulgació i el consum. Així tenim una prova de cacau del Collaret. És un cultiu que tradicionalment s'ha fet en l'horta, l'època de mon pare, m'abuelo i tal, era un producte molt consumit. Després ha anat perdent protagonisme a València i ara el cacau, encara que siga la varietat del Collaret, està cultivat en Amèrica. Se planta de llavors, el que es mengem es sembra, se sembra meitat de maig, principi de juny, i es ve a recollir per ara, final d'octubre, principi de novembre. És prou rústic, això vol dir que està molt adaptat a la nostra zona de cultiu. No és molt exigent en aigua i és una leguminosa. Per tant, vol dir que les leguminoses tenen la capacitat de captar nitrogen atmosfèric i fijar-lo a terra. És a dir, que per respirar ella s'alimenta de nitrogen. Té la curiositat de que la flor es pol·linitza en la part aèria, evidentment, i una vegada pol·linitzada, la planta clava la flor ja pol·linitzada, la clava baix terra. Entonces, és en les agulles estes, o sigui, són flors quallades, el que passa que aquestes ja no plegaran perquè s'han fet molt tard, i es claven baix de terra i el cacau es cria baix de terra. Ara el que convé ja, el cacau ja està fet, és collir-lo, ara està tendre perquè està baix terra, i el que convé ara és deixar-lo que seque, així la planta tal qual, que seque 4 o 5 dies en camp, després s'espolsa per separar els cacaus de la planta i s'acaba de secar al sol en una era, en un lloc que li pega el sol. I ja quan està sec, ja el pots guardar i t'aguanta un any, t'aguanta fins inclús 2 anys, aguanta el cacau. Així en València és típic l'esmorzaret, entonces pues és molt típic que sense demanar-ho vinga acompanyant a l'entrepà, o bé, si la gent es fa una cervesa i tal, o bé olives o bé cacau, li se sol servir sense que la gent ho demani.